consisteix simplement en crear un estoc genètic de llavors, en forma de llavors, per conservar les llavors de varietats autòctones, sobretot de verdures, que s'havien cultivat tradicionalment al Vallès. Moltes d'elles s'han perdut o les hem recuperat gairebé de miracle, perquè quedaven només en mans d'uns pocs pagesos, i la intenció és que aquest patrimoni genètic de cultura culinària que hem tingut sempre a la comarca doncs tingui també un futur. Al Banc de Llavors del Vallès Oriental actualment conservem unes 130 varietats de llavors hortícoles, principalment. El que sabem és que són varietats que s'havien fet durant dècades o centenars o poder milers d'anys a la nostra zona, i per tant sabem que són varietats adaptades a les condicions locals de la nostra comarca. La majoria de llavors ens les hem trobat de mans de pagesos, de gent molt gran que les havia conservat, que sovint havien quedat en mans de molt poques persones, i les identifiquem perquè són varietats que o bé no trobem a massa llocs a Catalunya, o directament són, com es coneix en biologia, endèmiques d'aquí. Per exemple, aquí estem al costat d'aquest hort, al costat de Parets del Vallès, i una de les llavors antigues que guardem al banc es diu mongeta paretana. Nosaltres introduïm les llavors que produïm aquí en aquest hort i d'altres que altres productors ens fan arribar al banc de llavors, i el sistema el que fa és permetre a la ciutadania o als professionals de demanar un cert número de llavors en grams o en número de cada varietat en funció de l'estoc que hi ha en el banc en aquell moment. El principal repte que ens estem veient, i que no només ens trobem aquí a l'hora de veritat sinó en general a Gallecs, són unes condicions climàtiques als últims anys molt canviants, que no són les que potser estàvem acostumats o les que ens han ensenyat que tocaven. I tenim problemes, per exemple, a nivell de sincronia amb les pluges i les llegums. I ens trobem que si no reguem algunes llegums, aquelles llegums no arriben a bon port.